Hola, som l'Ona Isart i el Xesco Palacín, directora de foto i director del curt Casa. I res, és un projecte que vam fer, en què ens vam trobar per primer cop, que vam reunir un equip bastant... El vam rodar en un mes i mig, sí, en un mes i mig des de que començava el projecte fins que el vam tenir rodat. Crec que podem estar molt contents dels resultats, estem orgullosos del que va sortir i estem orgullosos també sobretot de la idea que estem transmitint amb aquest curt, perquè és un guió senzill, creiem que és bastant efectiu i creiem que parla d'un tema que potser s'hauria de parlar una mica més. I bé, a pesar de no tindre diàleg, creiem que funciona força bé pel gran treball que es va fer des del departament de so i des del departament de foto, que per això tenim l'Ona aquí. Doncs sí, a mi em va arribar el guió de part del Xesco. Sí que és un guió això molt senzillet, sense diàleg, però em va agradar per la temàtica, que ja veureu que potent és, i pel fet que al no haver diàleg, la fotografia i el so prenen una importància, tenen molta importància, i de fet el tema de la foscor, que és un tema que a mi m'agrada bastant, és clau, no? Llavors jo vaig voler treballar des de la foscor, no des de la llum, llavors a partir de la foscor il·luminar certs punts del que volíem veure. I va ser un treball molt maco, la veritat que vaig treballar molt bé amb el Xesco i amb tot l'equip i esperem Que us agradi. Que us agradi molt.